Especial avui que ja torna la llum, l'apagón, la pelo Juan Miguel, Horizonte, Cuarto Milenio, bienvenido a la nave del misterio. No sé si vos agarra a vosaltres l'apagó, a mi m'estan depilant ja, m'havien fet el florir la part de darrere per entrar a viure, i quan estaven els ous, en aquest moment estaven a la llum. Així que me quedaven tots els collos peluts. Connectem amb el senyor alcalde, un home d'acció. Molt bona nit, Carino. Jo estic fet per estos moments. En seguida m'he posat el xaleco reflectant, com no hi havia llum per a que me veigueren, m'he reunit en els policeros i he agarrat el mando únic. Mira que havia estat tentat de vestir-me de Jodiet, que és com diem així en les professions de Pasqua romanos. Al final tot ha anat bé i vull transmitir l'alegria, no?, d'aquesta foto que em vaig fer amb el col·lectiu peruano, que ja m'he sengut un mes, segurament el més alt d'ells, perquè són molt amanossets. I molt content perquè per fi hem rescatat a vilarealencs i vilarealenques que estaven atrapats a l'hotel Shhh. Espectacular el senyor alcalde, espectacular. A veure, Andrés, i per ahí per TV4 com està la cosa? Juan Miguel, així per Barranquer i per la vila, com no anava la llum, hem volat un bou i solucionat. Esos dos son los fenómenos que tenen controlat, A veure si Pedro Sánchez li fa el mateix perquè el país que no té ni puta idea de què collons ha passat, Diu ara que lo més probable, és que hagin desaparegut 15 gigavatios en 5 segons. Això és mentira, això és impossible. Jo, per fer desaparèixer 15 pilotes de flare, de Matián o de Panal, necessito 5 minuts.